Hola a tots i totes, què tal, com esteu? Jo sóc la Mireia Ferrús, educadora social i sexòloga, i en el vídeo d'avui parlarem de la menopausa. Abans de començar, m'agradaria dir-vos que, malgrat jo encara no hagi experimentat aquesta etapa de la vida, vull que sapigueu que intentaré tractar aquest tema amb el màxim de respecte i que, bé, no puc parlar des de l'experiència, però sí des del coneixement que tinc sobre aquest tema. Al voltant de la menopausa hi ha molts prejudicis, estereotips, dels que ara més endavant en parlarem, ja que socialment es considera que aquesta etapa de la vida representa per a les persones que la viuen i les persones del seu entorn una etapa de canvis negatius i sobretot de pèrdues. Arrel, sobretot del que us comentava, d'aquests estereotips i prejudicis. Però la realitat és que la menopausa pot ser una nova oportunitat, un traspàs o un impàs a una nova etapa de la nostra vida en la que poden haver-hi canvis molt enriquidors i sobretot molt favorables tant per nosaltres com per les persones que ens envolten. De la menopausa també se'n fan molts acudits o bromes que sovint són de mal gust. Segurament que alguna vegada hem escoltat a dir la típica frase de «Estàs menopàusica perduda» o «Ah, segur que té la menopausa». O inclús ho he escoltat de les pròpies dones que a vegades doncs, per justificar o per interpretar canvis que experimenten utilitzen la típica frase de «És que estic premenopàusica». No? Però què realment està premenopàusica o està menopàusica perduda o tots aquells elements que vulguem utilitzar per definir aquests canvis que comencem a experimentar? Primer de tot, m'agradaria dir que la menopausa no s'ha estudiat lo suficient. Després que els estudis que s'han fet sempre han sigut des de la visió dels homes i la interpretació que s'ha fet d'aquesta etapa de la vida ha estat força masclista. D'aquí a que la societat també faci una anàlisi bastant masclista i discriminador de la menopausa. Segon, des de l'àmbit de la sexologia i de l'educació sexual, cada vegada més intentem donar-li un valor positiu a aquesta etapa i entendre el que no és pas una etapa de pèrdues sexualment parlant, sinó més aviat de noves oportunitats i d'enriquiment sexual. Sí, sí, a partir de la menopausa la nostra sexualitat pot millorar i moltíssim, i d'això en parlarem ara. Com ja sabem, la menopausa és una etapa en el cicle vital de les dones. Parlem de dones, però també ens hauríem de referir a persones amb òrgans interns reproductius femenins. Val? I bé, no necessàriament cada persona viurà aquesta etapa d'igual manera. És a dir, sempre que parlem de menopausa hem d'evitar les generalitzacions. En totes les coses que aniré comentant en aquest vídeo, potser hi ha persones que us sentiu identificades i persones que no. Però, com en la resta de continguts dels altres vídeos, això és totalment normal. Què passarà amb la menopausa? Doncs hi haurà persones que notaran canvis físics i d'altres que només notaran la retirada de la menstruació i ja està. Mèdica i socialment s'entén la menopausa com una retirada de la menstruació durant 12 mesos consecutius. Val? És a dir, quan hem estat 12 mesos seguits sense menstruar, podríem dir que estem en la menopausa. Aleshores, generalment pensem que la menopausa arriba a partir dels 50 anys o potser una miqueta abans o una miqueta més tard. Bé, el cas és que cada persona és diferent, però sí que és veritat que la mitja està entre aquestes edats. Però ens podem trobar casos de persones en les que la menopausa es presenti de manera precoç. Bé, això pot ser per diversos motius, però bé, pot ser en persones a partir dels 40 anys, val? O bé en persones que per diferents motius, ja siguin mèdics per malalties, se'ls hagi extirpat l'úter i, en conseqüència, doncs, han deixat de menstruar.
Doncs no, la menopausa no arriba de sobte. És a dir, no és que un dia te'n vagis a dormir sense ella i l'endemà et despertis amb ella. Val? La menopausa és tot un procés i dins d'aquest procés és molt interessant que parlem del climateri. El climateri és una etapa de transició cap a la menopausa que dura bastants anys i que, entre d'altres coses, es caracteritza per una disminució de la producció d'hormones que tenim durant l'etapa fèrtil. I principalment les hormones que més disminueixen són els estrògens i la progesterona. Malgrat que aquestes dues hormones tinguin una funció molt important en el desig sexual, no significa que en el climateri, amb la disminució de la producció d'aquestes hormones, vagi desapareixent alhora o disminuint el desig sexual. Val? Si experimentem una pèrdua del desig sexual, segurament serà per moltes més altres causes, no tant biològiques o orgàniques, sinó més aviat psicològiques o socials. Durant molts anys s'ha mantingut la teoria aquesta de les hormones i s'ha utilitzat per justificar la pèrdua del desig sexual de les persones que estan en l'etapa de la menopausa. Però sí que podria condicionar aquest motiu, però no seria l'únic. Per ser més exactes, potser algunes de vosaltres us estareu preguntant, bueno, i jo el climateri, més o menys, quan l'he experimentat? O si estic a punt d'entrar en aquesta etapa de la vida, quan l'experimentaré? Doncs bé, posem un exemple. Imagineu-vos que el vostre últim sangrat, és a dir, la vostra última menstruació, ha estat als 50 anys. Val? Aleshores, posem aquí els 50 anys. Sí? El climateri pot aparèixer entre els 2 i els 8 anys abans de l'últim sangrat, val? És a dir, entre els 42 o els 48 anys, i pot anar des d'aquests 2 o 8 anys abans fins als 2 o 6 anys després de l'última menstruació. És a dir, una persona que per fer uns càlculs matemàtics i que ho entengueu, val? Una persona que la seva última menstruació ha estat en els 50, és possible que el seu climateri comencés dels 42 als 48 anys i finalitzés els seus 52 o 56 anys. Per tant, com us deia fa un moment, la menopausa no és un fenomen ni és una etapa de la nostra vida que apareixi de manera sobtada en pocs dies, en poques setmanes o en pocs mesos, sinó que és tot un procés de molts anys. I a més, el que has de tenir en compte és que el pas pel climateri i la menopausa és un procés de transició que es viu com una transformació molt intensa i que t'acompanyarà al llarg del voltant d'uns 10 i 15 anys. Bé, un dels mites més comuns i que repetim i repetim i repetim de generació en generació, tant les persones que experimentarem la menopausa com les que no. I és el mite de que la menopausa es manifesta amb símptomes. Sí que és cert que hi ha senyals del nostre cos que ens poden avisar o que ens ajuden a identificar que, doncs, evidentment, estem en aquesta etapa de la nostra vida. Però no hauríem de parlar de símptomes perquè la menopausa no és cap malaltia. Sí que la interpretació que s'ha fet durant molts anys i segles és que les dones en aquesta etapa de la seva vida arriben a estar malaltes o en alguns casos s'ha arribat a dir que arriben a estar desequilibrades. Com que no es tracta d'una malaltia, hauríem de deixar de parlar de símptomes, sí? Perquè l'únic que fem és estigmatitzar encara més aquesta etapa vital de les persones que la viuen. És clar que poden aparèixer canvis en el funcionament del nostre cos, com per exemple alteracions en la son, en el descans, dolors articulars, musculars, els típics sofocos, no? Aquestes escalfors que ens poden entrar de manera repentina. És clar que es poden donar aquestes coses, però no hem de patologitzar-les, és a dir, no les hem de convertir en un problema i, com ja deia, tampoc en una malaltia, perquè, repeteixo, la menopausa no és pas cap malaltia.
És possible que amb l'aparició d'alguns canvis físics que identifiquem com a problemes, haguem de plantejar-nos solucions perquè el nostre dia a dia doncs, el puguem viure de la manera més satisfactòria i lleu possible. Aleshores, hauríem de veure la menopausa com una etapa en la que podem centrar-nos encara més en les nostres cures, sobretot en les cures cap a una altra mateixa. Però això no és res negatiu, és a dir, en diferents etapes de la nostra vida aniran apareixent canvis i l'important és identificar aquests canvis, veure què podem fer per pair-los i per conviure amb ells de la manera doncs, més saludable possible. Com us dic sempre, els canvis no són el problema i els reptes nous que ens planteja la vida tampoc són un problema, sinó que la dificultat o els inconvenients o els problemes són quan no tenim les eines o no sabem com adaptar-nos a aquests canvis. Però els canvis no necessàriament són negatius, sinó que els hem de integrar, interpretar, valorar, veure quines solucions tenim o quins recursos tenim per enfrontar-nos-hi i aprendre a conviure amb ells. Si aquests canvis ens abrumen, ens sobrepassen i identifiquem que no tenim les eines suficients per fer-hi front, doncs sempre podem comptar amb l'ajut d'un professional de l'àmbit, és a dir, hi haurà un moment o un punt de la vida en el que nosaltres podrem gestionar-ho tot i hi haurà algun moment de la nostra vida en què podrem gestionar fins a un cert punt i en tot l'altre, en tot el camí que ens queda recórrer i per aprendre i per adaptar-nos a aquests canvis, doncs necessitarem l'ajuda, l'acompanyament i la informació d'un professional extern. I això no és negatiu, al contrari, és superpositiu, ja que aquests professionals estan per ajudar-nos i acompanyar-nos en el procés. El sexe desitjat, el bon sexe, el sexe que ens fa gaudir, que ens fa sentir-nos bé física i anímicament, no és perjudicial en cap moment de la nostra vida. Al contrari, si nosaltres tenim una vida sexual que ens omple, que ens satisfà, no hem de renunciar a ella i, siguin quin sigui el moment de la nostra vida, si podem mantenir aquesta activitat i aquesta rutina sexual que ens fa bé, doncs millor que millor. La sexualitat no té data de caducitat. A vegades pensem que la sexualitat de les dones, o sigui, que l'etapa de més significativa sexualment parlant per les dones és l'etapa en la que són fèrtils i això és totalment mentida. És a dir, en qualsevol moment de la nostra vida la sexualitat pot ser satisfactòria i enriquidora i quan ja hem passat aquesta etapa de fertilitat, doncs la sexualitat segueix sent un valor molt positiu de les nostres vides i no hem de renunciar a ella. Hi ha moltes persones que pensen que un cop la dona ha arribat a la menopausa, la seva decadència corporal és imparable. Bé, això és un error grandíssim. Si bé és cert que hi haurà canvis amb el pas del temps que seran inevitables, és a dir, podem aprendre a conviure amb aquests canvis, però no a aturar-los, és a dir, els canvis aniran apareixent i és el que hi ha, és a dir, com ja hem parlat en altres vídeos, el millor és acceptar-ho i aprendre a conviure en aquests canvis. Però si bé són imparables, l'evolució, vull dir, si bé són inevitables, l'evolució interior del cos no s'atura mai fins al moment de la mort, és a dir, el cos està en continu canvi i transformació al llarg de tota la nostra vida. Per tant, el cos no va mai en decadència mentre estiguem vius. Per tant, la menopausa ni atura el cos, ni el debilita, ni el perjudica. Quan les dones hem perdut la capacitat reproductora, sexual i socialment, deixem de ser desitjables. Val? Això és simplement un mite i un imaginari col·lectiu que tenim molt integrat en els nostres caps, però no significa que sigui la veritat. I de fet,
No és pas veritat això que acabo de dir, però sí que ho tenim molt integrat i per això hi ha moltes dones que en aquesta nova etapa de la seva vida no acaben de saber exactament quin és el seu rol en la societat. Jo crec que aquesta pot ser una oportunitat, com ja us deia, de noves oportunitats per plantejar-nos quina dona som i quina dona volem ser. És a dir, durant aquests anys enrere ens han dit com hem d'actuar com a filles, com a germanes, com a esposes, com a mares, i potser ha arribat el moment, si ja ho hem fet abans, perfecte, i si no, doncs potser és el moment de començar-nos a plantejar qui som com a nosaltres mateixes, és a dir, qui sóc jo com a Maria, qui sóc jo com a Isabel, qui sóc jo com a Laura, qui sóc jo com a Dolors, qui sóc jo com a Montserrat, és a dir, qui sóc jo en general, és a dir, més enllà de tots aquells rols que he hagut d'anar complint com a dona al llarg de la meva vida. I potser aquesta també és una bona oportunitat perquè jo em plantegi qui vull ser, no tant cap als altres, sinó cap a mi mateixa, i quins canvis positius vull començar a incorporar a la meva vida que comportin doncs, un benefici físic, mental, espiritual, relacional, familiar, etc. etc. Per una altra banda, el fet de perdre la capacitat reproductora i que desapareixi el risc d'embaràs és una molt bona oportunitat per centrar la nostra sexualitat única i exclusivament en la recerca del plaer. Moltes vegades vinculem la sexualitat amb la reproducció i està mal vist que una persona visqui la seva sexualitat lluny de les funcions reproductives i que aquesta persona es centri més en una sexualitat que busqui el plaer i la satisfacció. Doncs bé, ara que estàs en aquesta etapa de la teva vida, potser és una molt bona oportunitat perquè li donguis més que mai protagonisme al teu plaer i que busquis els mitjans i els mètodes per enriquir i augmentar doncs, aquestes sensacions plaents que pots proporcionar-te, ja sigui de manera solitària o bé acompanyada d'algú altre. I lligant això últim que acabo de dir amb el tema del desig sexual, a vegades, força sovint, vinculem la falta de desig després de la menopausa amb precisament aquesta menopausa. I potser té més aviat amb, com us comentava en l'anterior vídeo, amb la nostra biografia sexual i no tant en el fet de que estiguem en aquest moment d'impàs de la nostra vida. Si les nostres experiències anteriors, sexualment parlant, han sigut insatisfactòries, traumàtiques o bé han estat al servei del plaer de l'altre i no el nostre, el més segur és que aquestes experiències es segueixin repetint i cronificant en el temps. Sí? En canvi, si la nostra experiència i biografia sexual ha estat molt satisfactòria, la menopausa no influirà en res i seguirem mantenint aquest nivell de satisfacció sexual durant tots la resta d'anys doncs, que ens quedin per viure. Recordeu que en qualsevol moment de la nostra vida podem fer un viatge introspectiu per parar-nos a pensar qui som, què volem, què ens ve de gust, cap a on volem evolucionar, quines coses volem seguir mantenint i quines coses volem canviar. I la menopausa és una molt bona oportunitat per aprendre, per conèixer-nos a nosaltres mateixes i per enriquir la nostra sexualitat si és que així ho desitgem i ho volem. M'agradaria compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre la menopausa i que espero que siguin del vostre interès i utilitat. I a més, aquestes reflexions us poden servir de preàmbul per parlar d'aquest tema amb les vostres amigues, companyes, familiars, ja que hem de poder parlar d'aquest tema obertament, sense vergonyes i sense tabús, sobretot, perquè com ja us he repetit, per activa i per passiva, la menopausa és una època de noves oportunitats i transformacions i no tant de pèrdues o de declivis com ens han fet creure fins ara.
I bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Compartiu-lo amb totes aquelles persones que creieu que pot ser del seu interès. I bé, com ja us he dit a l'inici del vídeo, no és un tema que pugui parlar en primera persona perquè encara no he experimentat aquesta etapa de la vida, però des dels meus coneixements he intentat plasmar-vos tot el que sé amb el màxim de respecte possible i sobretot desterrant aquells mites i prejudicis i estereotips que hi ha al voltant d'aquest tema i que crec que com a societat no ens ajuden a avançar. Recordar-vos també que per qualsevol dubte, suggeriment, proposta que em vulgueu traslladar podeu escriure'm per WhatsApp a través del telèfon que ara us adjuntarem a continuació o també em podeu escriure un correu electrònic i estaré super encantada i agraïda de que us poseu en contacte amb mi i de resoldre doncs, aquests dubtes que us puguin generar els continguts dels vídeos que pengem. Així que bé, això és tot per avui. Una abraçada molt forta, cuideu-vos molt i que vagi molt i molt bé. Adeu!